L'anul·lació del Pla General del 2009 comporta que diverses parcel·les urbanitzables de dins del poble de Alaior passin a ser rústiques i d'altres que deixin de ser residencials per ser sòl industrial. Pel que fa a les urbanitzacions, el Pla General del 1994, ara en vigor, contempla menys edificabilitat a Torre-Solinou i menys ocupació de les parcel·les a Cal Emporter. A Cal Emporter l'ocupació era d'un 35% i passa a un 20%, i l'edificabilitat a Torre-Solí era d'un 36% i ha passat un 16%. Vull dir que tot això són coses que els propietaris que tinguin aquelles parceletes veuran perjudicats greument. La redacció del nou Pla General, ara en marxa, es basarà en el del 2009, però adaptant-lo a les noves modificacions de les lleis del sòl, agrària i de turisme. I m'agradi o no m'agradi el pla del 2009, que des de llavors no és el que vam aprovar nosaltres, sinó que ja ens el van trobar, doncs nosaltres seguirem amb el mateix pla general perquè considero que és l'obligació ara de donar la solució al poble i donar una seguretat jurídica que en aquest moment no la tenim. Per a l'Ajuntament, aquest pla costarà uns doblers que s'hauran de restar de possibles inversions que tenia previstes l'equip de govern.